Hola de nou! Avui vaig a explicar-vos quin és el concepte de percentatge i com es calcula un percentatge. Partirem del següent exemple. El 2% de les mares són adolescents. 2% vol dir exactament 2% de les mares, és a dir, 2 de cada 100 mares són adolescents. Molt bé. I com puc trobar llavors el 2% de 400 mares? Si tinc, per exemple, 400 mares, com que sé que 2 de cada 100 són adolescents, el que faig és dividir 400, que és el total, en paquets de 100. En total tindré 4 paquets de 100. Sí, perquè 4 paquets de 100 sumen 400. I en cada paquet de 100 n'hi haurà 2 mares que són adolescents. En total tindré 2 més 2 més 2 més 2, 8 mares adolescents. És a dir, el 2% de 400 són 8. Molt bé. Com que 400 es pot dividir en 4 paquets de 100 i en cada paquet tinc 2 mares adolescents, en total tinc 8 mares adolescents. Molt bé, però quina operació matemàtica he fet? L'operació matemàtica que he dut a terme ha sigut la següent. 400 l'he dividit en paquets de 100 i he trobat que són 4 paquets. Molt bé, això matemàticament el que he fet ha sigut dividir 400 entre 100. I això m'ha donat 4 paquets. I ara he agarrat i he multiplicat per 2. Per què? Si en cada paquet de 100 tinc 2 mares adolescents, el que he fet és els 4 paquets els he multiplicat per 2. Perquè en cada paquet n'hi ha 2 mares adolescents. Per tant, el total ha sigut 4 per 2, que és 8. I aquest procediment és general, és a dir, és agarrar el total, en aquest cas 400, dividir-lo entre 100 i després multiplicar per el nombre que tenim en el percentatge. Val? Per exemple, el 4% d'una empresa amb 250 treballadors estan malalts. Com calcularia el 4%? M'estan preguntant el 4% de 250. Doncs el que faig és dividir 250 en paquets de 100, que en aquest cas no donarà un nombre exacte, i després, perquè en cada paquet n'hi ha 4 que estan malalts. Molt bé. 250 entre 100, això me dona 2,5, val? I 2,5 per 4 serà 10. 10 treballadors estan malalts. Vale? Molt bé. I ara la pregunta seria, i quants treballadors no estan malalts? Doncs no estaran malalts la resta de treballadors. És a dir, 250 menys 10 treballadors o sigui, en total 240 no estan malalts. Val? És a dir, la resta no estan malalts. I quin percentatge dels treballadors penseu que no estan malalts? Doncs sí, els que estan malalts són un 6% dels treballadors, la resta de treballadors, és a dir, això, el 240, en realitat representa el 94% dels treballadors, perquè són la resta de treballadors. Si calculem el 94% de 250, mitjançant aquest mètode, ens donarà 240 treballadors. I per què 94? Perquè 94 és el 100% menys el 6% que estan malalts, i això és igual a 94. De manera que
del total, val? Jo sé que 6 de cada 100 estan malalts i 94 de cada 100 no estan malalts. Val? Per això, el total seria la suma de 6 més 94, que seria el 100%. Val? La suma d'estos són el 100% dels treballadors, els 250. Val, espero que quede clar. Si teniu algun dubte, fiqueu algun comentari. Fins ara!